de negociar. Un moment, un moment. Un moment, no se us veu. Com a representant del PSC, sap molt de greu, perquè vostès haurien d'estar al costat de la democràcia i haurien d'estar... El que no defensa un referèndum està fora de la legalitat. Que no el reconeix ningú, estem fora de la democràcia. El que són una mica sectaristes són potser vosaltres, que aquells que no pensen com vostès els situen absolutament. Raül Moreno i Albert Batalla. És que hem d'anar a la publicitat.